He posat flors al jardí per intentar atreure papallones, borinots, abelles, pol·linitzadors en general. Un dia de principis de juny va aparèixer un borinot negre i el vaig retratar. No l'he tornat a veure. El borinot ros és més abundant. Gairebé cada dia passa a la mateixa hora. El bombus terrestris és el més abundant de tots. Tots tres són grans pol·linitzadors. El borinot negre és un àpid de color brillant, negre blavós metàl·lic, de gairebé 3 centímetres de llargada. Volant, fa un sorollós brunzit monòton característic. També anomenat abella de la fusta, pel fet que fa el niu, on pon els ous, a la fusta en descomposició. No fa mel. El pol·len que recull és per a la seva pròpia alimentació. La seva picada porta més verí que el de l'abella melífera. El borinot ros o bufaforats és una arna diürna d'uns 3 centímetres de llargària. Vola amb molta rapidesa de flor en flor, aturant-se en vol per libar el nèctar de la flor en la qual es manté immòbil a l'aire, batent les ales a gran velocitat i introdueix la seva llarga espiritrompa a la flor amb gran precisió. També s'anomena, erròniament, ja que no és una papallona colibrí. Vola de manera similar als colibrís. Les ales són petites comparades amb el seu cos. Les ales bateguen unes 85 vegades per segon. Les ales en bategar creen uns remolins d'aire que expliquen la seva precisa sustentació. El bombus terrestris és un àpid. Es caracteritza per tenir al final de l'abdomen de color blanc. Fa més de 3 centímetres de llarg. Fa les colònies a sota terra en els nius abandonats de petits rosegadors. Bateguen les ales a una freqüència de gairebé 200 vegades per segon. Estem veient el vol a càmera lenta.